Hola a tots, soc el Mario Lanza, antic alumne de l'Escola Universitària Salesiana de Sarrià. Em vaig graduar el 2004 i vaig estudiar Enginyeria Tècnica Industrial, especialitat en electrònica industrial. Actualment treballo a una universitat a prop de Shanghai, a la Xina, i aquí lidero un grup de recerca, som 20 persones i tenim postdocs, estudiants de doctorat, estudiants de màster i també estudiants visitants que estan fent el projecte final de carrera amb nosaltres. De fet, fa uns anys vam tenir un estudiant de l'EUS, el Marc Reguant, que va fer el projecte final de carrera aquí amb nosaltres i la veritat és que va sortir molt bé i li vam posar una molt bona nota quan va tornar a fer la defensa a l'EUS. En el meu grup fem recerca en el camp de la nanoelectrònica. Això que podeu veure aquí darrere meu és un dels laboratoris on fem les nostres mostres, es diu Sala Blanca, i a part d'aquest laboratori també en tenim d'altres on fem la caracterització en resolució nanomètrica. En el nostre grup estem treballant amb memòries no volàtils que fem servir per emmagatzemar informació com les que teniu als vostres USB o als vostres cotxes o als vostres telèfons. La diferència és que nosaltres fem servir una arquitectura nova que ens permet fer les memòries més petites, més ràpides i consumeixen menys. A més, estem fent servir materials bidimensionals integrats en aquestes memòries, amb la qual cosa podem fer-les transparents i flexibles. A més, aquests xips es poden fer servir per emular xarxes neuronals artificials i poder desenvolupar ordinadors neuromòrfics. Tot i que aquest objectiu encara està una miqueta lluny, estem treballant en col·laboració amb IBM i amb la Universitat de Stanford per fer possible aquest somni. Si voleu saber més informació sobre la nostra feina, podeu llegir el newsletter d'aquest mes i espero que us agradi l'entrevista i que us animeu a fer el projecte final de carrera amb nosaltres. Adeu!